Doncs segur que ho tens clar. Sí. T'has llegit totes les meves indicacions? Tranquil, i si no improvisaré o sigui, les... 3 segons i entrem. 3 segons i entrem. Vinga. 3, 2, 1... Catalanes, catalanos, avui és 11 de setembre i commemorem l'aniversari d'una gran cabòria, l'11 de setembre. Hi va haver un abans i un àduc d'aquell dia tan fatídic. No gens menys, van perdre la vida molts homes i dònuts de forma innocent. La història ens ha ensenyat que amb la violència no se va enlloc. Avui vull tenir un record molt especial per tots aquells que van donar la seva vida l'11 de setembre, especialment als bomberos, perquè no deu ser fàcil atravessar Nova York en cotxe, perquè havia molt de polvo, i encara que porti sirena, parabap, un dels moments més cruels va ser la caiguda de la segona torre. Xica, brum, brum. Allò va ser tremebundo. I sí, va ser a les 17:14, l'hora del té. Quina mala llet, també. Quina lliçó hem d'expremer de tot això? Una ben clara. Atenció. Ojo amb el Bin Laden, Jo aviso. Però no oblidem que avui i aquí és festa. Salut per tothom i visca Catalunya. Repit, visc a Catalunya.